Si del món tots els desitjos en pogués triar un de sol, jo voldria ser Son Goku, jo voldria ser un heroi. Això que ens està passant ara és un regalo, però és que el que ens estava passant l'any passat ja era un regalo. Vull dir que estem desembolicant un regal enorme i cada vegada hi trobes més coses i és cada vegada és fantàstic. Llavors no deixem d'estar meravellats per la resposta que està tenint. Calcetes, comprovar que no ets un noi. L'últim disc dels Amics de les Arts, Bed and Breakfast, ha tingut una molt bona acollida del públic i la crítica musical. La bona connexió que hi ha entre els quatre components, en Ferran, en Dani, en Joan Enric i l'Eduard, es fa palesa a les 12 cançons d'aquest treball discogràfic, que relata històries quotidianes i relacions de parelles, sempre des d'un punt de vista irònic i amb un gran sentit de l'humor. Són retalls, són mites, són llegendes urbanes d'aquestes de com són les dones, de com són els homes, coses que ens han passat a nosaltres, però són trossets i les posem totes juntes i surt en Luc, doncs que algú alguna vegada li va passar, que una noia li va dir vine a casa i no passa res, i estàs allà esperant al llit i no passa res. No agafis pas el cotxe, si vols et pots quedar, que al pis hi tinc un quarto express per convidats. Nosaltres ja interactuem entre nosaltres amb sentit de l'humor. Llavors, el maco és que les lletres són una extensió de nosaltres i tenen un paper important per treure ferro a les coses. O sigui, parlem de coses grosses, de coses importants, però des d'un punt de vista, no sé com dir-ho, doncs, que et desenganxes un moment i ho mires i ho reflexiones. I amb humor es poden digerir coses d'aquestes amb més facilitat. No hi ha metàfores, no hi ha coses de la lluna, reflexa... No fem metàfores d'aquestes, sinó que mare d'aquella noia, no sé com dir-li, doncs la convido a sopar i munto una tàctica de 4-3-3. Estic a la banqueta, porto molts anys a la banqueta, vull sortir a jugar. Als Amics de les Arts hi ha un biòleg, un filòsof, un actor i un filòleg anglès. Cadascun d'ells aporta la seva visió del món a les cançons del grup, que va començar a gestar-se fa uns quants anys durant un viatge a Eivissa. Fem un viatge i comparteixes moltes coses, potser massa, ja no sé on està el límit, però comparteixes moltes coses i després venim a Barcelona i decidim que compartirem pis. Que compartirem pis. I en aquest pis és on comença a gestar-se una mica tota la tonteria dels Amics de les Arts. Al menjador de casa es podia dir tot. I llavors vam gravar un disco com si estiguéssim al menjador de casa. Catalonauta. Amb Catalonautes, el grup va arribar a la final del Sona Nou del 2005 i tres anys després van publicar el disc Castafiore Cabaret, que va anar encartat amb la revista Enderroc. El següent punt que ens vam plantejar, vam dir, va, fem un disco de cap a peus, deixem de fer el burro, perquè el Castafiore era jugar i jugar i una cançó d'aquest estil, una altra de l'altra, i va ser, anem a fer un disco que sigui rodó, però no només físicament, no? Que a més sigui rodó en un nivell de conceptes, i vam començar a fer cançons i tot això, vam inventar-nos aquest Bed and Breakfast, el concepte Bed and Breakfast d'una cita que va, o sigui, quedes amb algú, dorms amb aquesta persona, i després hi esmorzes, no? I és les dues cares de la moneda, no? Del personatge i de l'actor, per dir-ho d'alguna manera, no? El personatge segurament és a la nit i l'actor el veus de dematí, no? I és com, bueno, les relacions aquestes dels losers, d'aquestes històries que som nosaltres, el que passava al pis, traslladat amb alters egos i altres coses, no? En Dani deia, tranquils, tranquils, penseu, què us provoca a vosaltres, això? I dèiem, jo què sé, saps? Som més físics, som més reals, nosaltres, ell és més... Total, que la... Sí. Ateri. Sí, exacte, l'hem deixat allà... Ateri és bo, és bo. Sí, és bo, és bo. Me l'acabo d'inventar ara. Total. Total, que... Pensa't un rato, Dani, pensa't. La vam deixar allà fins que un dia va venir una noia, va aixecar el xoc i va dir, tios,
La merda que surt menja. Pròxima estació. Sí, prou bé que puges a Verdaguer. I és que jo, des de joanic, que no sé com posar-m'hi. I vaig veure que no t'he estat guardant seient. I així molt discretament aparto la maleta. Escapar-te'n mi, que no m'has dit, que no m'has dit, si vols que t'ensenyi.